Mirant-te'n de coratge a l'època com ho fas tu, guanyar una partida tan salvatge, però jo m'emporto el teu consol com a equipatge. Jo mai podré tenir aquesta força amb tanta adversitat, que hi ha tant de dolor que portes dintre i tu altre cop tornant les llàgrimes somriuràs. Es poden omplir mil oceans de valentia, però mai arribarien a semblar-se ni un tros d'aquest valor que tu demostres. Si amor es pot tenir el sacrifici del més fort i mai arribaria a semblar-se ni un quart d'aquest poder que tens.